passat vaig anar al Congrés de Ciències i em va agradar molt perquè hi ha molta gent que t'escolta i pots, saps, ho pots explicar-ho a tothom. Jo estic una mica nerviós, però a la vegada estic també preparat. A mi l'any passat em va agradar molt anar al Congrés de Ciència. Perquè hem estat un mes aproximadament treballant això i bueno. El Congrés de Ciència el trobo interessant. Em va semblar molt interessant l'any passat que vam anar al Congrés de Ciències perquè expliquen coses que no sabem. Pots aprendre coses de d'altres escoles que expliquen i tu també pots compartir la teva experiència a d'altres nens i nenes de diferents llocs. El Congrés de la Ciència feta pels infants és una iniciativa que el que pretén és crear un espai de comunicació de les investigacions que els nens i nenes fan al llarg del curs. Per tant, es tracta d'imitar un congrés científic, però fet, en aquest cas, protagonitzat per nens i nenes d'infantil i primària. Va ser una idea que va aparèixer aquí a la Universitat de Vic i es va proposar al Centre de Recursos Pedagògics. La idea va semblar interessant. Ja fèiem altres col·laboracions i teníem la preocupació de dir home, però això de les ciències no s'acaba de fer com potser tocaria fer-ho ara. Hauríem d'intentar que els alumnes investiguessin, no que memoritzessin coses. I la primera edició es va celebrar per la Setmana de les Ciències, és a dir, el mes de novembre de l'any 2003. I des de llavors no hem parat fins ara. Què ens ha donat el Congrés al llarg d'aquests 15 anys és consolidar aquest mètode d'aprenentatge que podríem dir, ara hi posaríem l'etiqueta de competencial. Primer vam començar triant un experiment per al Congrés de la Ciència. Hem volgut veure quins són els plàstics dels embolcalls que més hem de reduir i els que menys. Vam votar entre tota la classe i el que més va estar triat va ser el de l'oli i l'aigua, què passa quan s'ajunten. Va sortir la idea de veure quan feia el nostre cos. A l'hora de fer la investigació, el primer que parteixo és que la investigació és d'ells, no és meva. I per tant, partim molt de les seves necessitats, la seva curiositat. El primer que fem és triar el tema, ells poden anar dient. Llavors veiem una mica les idees prèvies, ells què en saben, què en pensen, i creem una hipòtesi. I aquí una mica la mestra ja encamina quin treball d'observació, de manipulació, de recollida de dades es podrà proposar perquè els nens puguin observar fets que els facin obtenir unes evidències, obtenir unes observacions que els ajudin una mica a respondre a aquella pregunta que s'havien formulat. Ara hem preparat l'experiment que hem ficat aigua i diferents olis i per veure la reacció, si era diferent. I ara ja estàvem començant el segon experiment, que és barrejar vinagre i oli a veure si la reacció és la mateixa que l'oli i l'aigua. El que volíem era que, sobretot en l'apartat de metodologia, es veigués que els nens i nenes havien recollit dades reals, havien fet observacions, o havien dissenyat experiments, havien obtingut dades a través de l'observació, del dibuix, de la fotografia, de la mesura, el que sigui. Al llarg d'aquest procés aprenem dues coses: metodologies
estratègies i continguts. I a més, després arribem a unes conclusions que les hem de plasmar d'una manera i argumentar-les. Per què diem allò? No és un coneixement enciclopèdic. Què comporta això? Que allò que jo faig i allò que experimento realment ho puc comprendre. Si ho comprenc i ho faig, ho puc explicar. I aquesta és l'altra part. Quan l'alumne, els alumnes venen, expliquen tot allò que han après i com ho han fet. Ara el que hem de fer és agafar les conclusions, preparar-ho tot i d'aquí 2 setmanes anar al Congrés de la Ciència i presentar-ho. I després allà al Congrés hi ha nens d'altres escoles que també fan els seus projectes que han anat estudiant i allà expliquem tot el que hem après sobre això. El Congrés de la Ciència feta pels infants és una molt bona ocasió per treballar la llengua oral. De fet, és una situació comunicativa real en què els alumnes tenen una audiència real, que a més és una audiència igual a ells, i en una situació que en diem retòrica, que els permet ser molt motivadora, perquè el que fan és anar a explicar a un públic la investigació que han fet. És un repte, primer, perquè han de resumir i ordenar tota la informació, totes les descobertes, observacions que han anat fent. A vegades treballem les exposicions orals a la classe amb un tema donat que tampoc no els hi va ni els hi ve. En canvi, això és una responsabilitat que tenen. Estem comunicant a un grup de gent una feina que ha sortit de nosaltres, que ha sortit dels nostres interessos, de la nostra investigació, del nostre esforç, i per mi això és molt important. She'll tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her, I don't really care. El fet d'assistir al Congrés permet a l'escola, primer de tot, estar activa, que això suposa que ens anem formant constantment per estar a l'última. A més, els alumnes ho viuen d'una manera molt especial. Primer de tot perquè són nervis exposar-ho davant d'altres escoles, però també per les bones experiències de compartir aquestes coses amb d'altres centres que ells també ens ajuden a millorar aquest procés. Presentar-nos cada any al Congrés ha fet que anem millorant el dia a dia el treball més científic a l'aula, perquè una mica també ens hem anat adonant que hem de treballar de forma més concreta, més precisa, donant uns resultats més exactes, i això ho hem vist a mesura que hem anat preparant totes aquestes comunicacions al Congrés de Ciència. I sí que es veu, si ara es fes una anàlisi a fons de totes les presentacions, que probablement les escoles que tenen més trajectòria han incorporat aquest element d'investigació amb dades reals, han incorporat alguns elements que s'han treballat amb els mestres, per exemple, de disseny experimental, han incorporat vocabulari específic de metodologia d'investigació i han adequat el format de la presentació a una comunicació científica. Veus altres treballs d'altres escoles que t'ajuden a millorar, Vas canviant, procediments que feies en un inici que ara els fas diferent, maneres de plantejar les preguntes o de fer les observacions, et qüestiones temes nous per investigar que potser encara no has treballat a l'escola, vull dir que com a mestre també és molt important. A mi m'encanta perquè estem entre tots els companys i ens ho passem molt bé experimentant. Diferents experiments que presenten
tots són interessants, perquè si només presentéssim un experiment nosaltres, no prendríem pas dels que ensenya l'altra gent. Perquè hi ha reaccions que han passat amb els materials que jo no sabia que passaven i ho hem descobert avui. A mi m'agrada molt perquè coneixes més bé els teus companys i t'ho passes bé i a la vegada aprens coses. Doncs no és allò tant com abans, que sempre érem llibretes i copiar, i en canvi ara és més d'experiment. Des de la didàctica de les ciències està clar, arreu del món, que una manera d'adquirir un coneixement científic bàsic, però també un saber respondre preguntes i donar sentit als fenòmens del nostre entorn i entendre també quina és l'activitat dels científics, que aquest conjunt és el que en podríem dir tenir competència científica, no es pot fer o no es pot fer fàcilment si no és a través de que els nens i nenes, des de molt petits, s'immergeixin, diguem-ne, en una activitat científica autèntica. La construcció del coneixement es vehicula a través de la llengua. Per tant, a mesura que els estudiants van aprenent uns coneixements científics, necessiten d'una eina lingüística perquè els puguin construir i compartir. I el Congrés és, podríem dir, la cirereta d'aquest pastís. L'educació comença per ells mateixos, per tant, si comença de la seva pròpia motivació, l'aprenentatge serà molt millor, perquè ja és un interès que ells tenen i és una motivació que ells han demostrat. I aquí ens estan sortint molts conceptes, estàs treballant molts temes sense ells adonar-se'n. I també els poses ells de protagonistes i, per tant, ells se senten importants. La imatge que tenim ara dels nens des de molt petits és que tenen moltes més habilitats que no pas les que suposàvem. I això és el que també ens ha impulsat i a través de la iniciativa del Congrés ens hi ha ajudat a canviar la visió que a vegades es té des de l'escola de les habilitats o de les capacitats que els nens tenen que priven que es facin ciències amb aquest enfocament metodològic. Que diem que és un congrés científic, realment la Universitat de Vic ens acull com a tal. Per tant, els hi donen a cada un la seva etiqueta de congressista, veuen que hi ha molts nens i nenes que van explicar el mateix que ells. Anar a l'aula magna de la universitat, allà on els científics, diguem-ne, de veritat, fan el mateix que faran ells, això té com un grau de solemnitat que el notes en el nerviosisme dels nens, i fa il·lusió. Quan han arribat a l'escola, a part d'explicar a tots els altres com ens ha anat a nosaltres, han explicat coses que han entès o han captat d'altres exposicions i han dit, això ho podríem treballar, aquesta part de la comunicació pública entre iguals, ho valorem aquí a l'escola molt positivament. I la veritat és que fa sensació, et fa una mica de vergonya. Jo estic molt nerviosa perquè... I estic nerviosa perquè... per si m'equivocava i tot això. Hi ha molta gent i quasi bé mai he parlat en públic. Però quan estàs allà t'hi adaptes, quan estàs xerrant ja t'hi adaptes perquè no et posaràs pas de riure allà enmig del congrés. M'agrada molt perquè m'ho passo bé i experimento coses noves. Però tens d'estar molt atent a classe perquè si no estàs atent et costarà molt. El fet de veure els nens allà d'entrada amb aquella cara d'il·lusió i de concentració
És una cosa que satisfà. A vegades pregunten coses de nens, si els hi ha costat molt, si els hi ha agradat, etc. Però moltes altres vegades pregunten coses interessants. I les respostes dels nens de la taula també sovint és molt curiosa, perquè denota, quan tu et pregunten una cosa, saber respondre no és quan de fet estàs demostrant si has entès o no. I es nota que els nens han entès el que estan fent en general. Ells no són adults, ells són infants que estan explicant quines investigacions han fet i ho fan amb les seves eines i amb les seves capacitats. I realment és sorprenent veure com nens de les edats que hi ha en aquest congrés són capaços d'explicar amb tanta fluïdesa i amb tanta capacitat de convèncer l'audiència allò que han estat treballant a l'aula de ciència. Estàs treballant llengua, estàs treballant matemàtiques, estàs treballant moltes coses. Realment, investigant, tu estàs fent una molt ampli. Ara, fa por de dir, ai, a veure com anirà, i sempre acabo molt satisfeta. Perquè els nens saben, els nens investiguen, els nens tenen il·lusió, i veure un nen que aprèn amb il·lusió, per mi això és el més important. Personalment m'agrada molt perquè la veritat aprenem més, toquem més les coses i no sé, és més visual. Poder fer una manera d'aprendre que t'ho passis bé. I no estar amb el llibre i amb la llibreta allà, això perquè sí, perquè tal. Poder fer que els nens s'ho passin més bé i prestin més atenció. El més important és qüestionar-se el per què. Qüestionar-se, fer-se preguntes i intentar donar-los respostes, que algunes vegades trobarem una resposta i altres vegades no. Penso que el més important és ajudar a això, a mirar i a veure, perquè a vegades mirem però no veiem. I una cosa en general que penso que ens ha d'il·lusionar és que els nens continuen sent aquelles personetes curioses, interessades, motivades per entendre el món que ens envolta. I això s'ha d'aprofitar. I hem de treballar d'una forma que mantingui aquest interès, que no el mati, diguem-ne, o que no l'adormi, que això a vegades passa, però a la vegada treballar amb rigor, en donar sentit a les coses, en ajudar a pensar sobre les coses. I jo penso que al Congrés s'hi veu una mica aquesta forma.